La Generalitat demana a Foment un full de ruta clar per al corredor mediterrani que siga compatible amb Rodalies i les empreses de mercaderies. Així ho ha expressat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, que ha presidit la quarta reunió del Fòrum Valencià pel Corredor Mediterrani per estudiar i analitzar la situació del corredor. Nosaltres continuem treballant, el corredor és, té el valor, la infraestructura en si, però també les necessàries connexions en els ports, les connexions en els punts i en les plataformes intermodals, en les terminals intermodals, perquè en definitiva té que ser una xarxa interoperable. Salvador ha remarcat que el corredor mediterrani no és una fi en si mateix, sinó que necessita d'una xarxa de connexions que des de la Generalitat estan desbloquejant-se, com Font de Sant Lluís, ZAL o Parc de Sagunt i PLB. Hem desbloquejat la terminal intermodal de Font de Sant Lluís entre el Ministeri i el Port. Hem creat també una comissió de treball per a impulsar, sobretot la cessió de sòl per part d'EIGE per a aquesta infraestructura. El fòrum, que serveix de punt de debat i reflexió, aglutina el Consell, organitzacions empresarials, universitats públiques, sindicats, ports, així com la societat civil valenciana per debatre sobre aquesta infraestructura.